Aquesta és la predicció del temps per demà als Països Catalans. Que no t'entera! Ho veus? Sí. Vale. Silenci! Estàs gravant? Les nevades seran envoltants a tot el Principat d'Andorra. Només a la tarda es preveure... ¿No te importaría repetir eso? Preveure alguns núvols a Eivissa i Formentera. El sol brillarà amb força. ¿Quién sabe? I plourán intensas el sur. Como quien oye llover. Només a la costa de Barcelona hi podrà haver algunes ullades de sol. Expliques fenomenal. Silenci, sisplau. Ho haveu vist tot, no? ¡Lo habéis visto! Le hemos pillado. Silenci! A mí no me habla así. Bon dia, aquesta és la predicció de temps per demà als Països Catalans. No entiendo nada. Pa allá, no pa allá, pa allá. Demà dijous es preveu un cel envolat tot el dia a Catalunya. Només a la costa de Barcelona hi podrà haver alguna ullada de sol. S'esperen pluges fortes a qualsevol punt de l'interior i nevades al Pirineu per sobre de 1.000 metres. Catalunya del Nord. Podran saber si és durant el dia el problema de les hores del matí. Andorra. Les nevades seran tots abundants al Principat d'Andorra. Anirà disminuint l'intensitat a mesura que avanci la tarda. ¿Qué dice usted? Se esperan en el de la granja y podrán contemplar el final del día el poder vivir el buen claro. ¿T'ha enterado? Pal Valencia. Pal Valencia. És molt variable el sumat i demà al País Valencià. Al nord es preveuen tempestes durant tot el dia. A l'interior seguiran les boires al matí i a la costa central i sud el sol brillarà amb força amb alguns núvols. Ben entrada la tarda. ¡Vamos ahí! Illes Balears. Demà serà un dia assolellat a les illes. Només a la tarda es preveuen alguns núvols a Eivissa i Formentera. Ja fa un any des que el cavaller Sant Jordi es va enfrontar amb el drac. Home, però tu has vist les caigudes, per l'amor de Déu? Però avui ens preguntem, on és el cavaller Sant Jordi? Periodismo de investigación. Va, posa-li bé. Que no va haver vídeo. Va, posa-li. sí? Ahí? Sí? Molt bé. Princesa, princesa. Princesa, princesa. Princesa, princesa. Como los lobos, depredadores. Princesa, princesa. Has parlat amb Sant Jordi últimament? Que en pensa que Sant Jordi marxés sense dir res. No vull parlar, és un tema privat. Ole tú, ole tú. Espera. És un gran cavaller. És molt valent. Gràcies a ell he menjat drac a la brasa durant 2 mesos seguits. És molt bo. Te merece eso y mucho más. Aquestes imatges quedaran gravades per molt de temps en la nostra memòria. Sara, Esplanada de Sant Jordi, aula d'acollida. ¡Qué bonito! Mira, ya se me está cayendo. Queda muy chulo. Ya. Hola! Ho veu bé? També rentem aquí? Aquí? Sí. ¡Pim, pam! ¡Toma la cajita! No, que te la nosaltres fa vale. Muy bonito, sí señor. Antes no te'ls mengis tots. Ah, me lo comería todo. Al minut de glòria! És ben increïble. Veu la cara, sisplau.
Venga. Yasmín, para. Va. A ver. Las manos aquí abajo. Ya. Venga, ya. Concéntrate. ¿Ya? Sí. Es mentira porque no es una terrena. Sí. Vale, Catalunya no. Cauran fàcil. No, va, vinga. No és això, no és això, no és això en absolut. ¿Cómo? Repítemelo. Ja saps. Va. Catalunya del Nord. Cauran... No, què és? Canta més. Catalunya del Nord. Faran faxes intensos durant tot el... Es que no lo entiendo. No, faxes no. Xàfecs. Ah, xàfecs. Hay que ver, menudo lío. Lo habéis entendido, ¿verdad? No, es que no. Vinga, va. Faran xàfecs? Va. Catalunya del Nord. Cauran xàfecs intensos durant tot el dia, sobretot al matí, que seran en forma de neu al vessant nord dels Pirineus. Esto se merece un aplauso. Hemos trabajado mucho. Hola, Debbie. Ara? No hi ha mossa. Pa' allá, no pa' allá, pa' allá. No hi ha mossa. Està buscant bolets i no en troba. A ver si nos ayudan también a encontrar. Si no es aquí, en Pekín. Y si no, en poco. Aquí hi ha la mossa, ¡Hola, mossa! ¡Hola, mossa! ¡Guala! Aixeca i ajuda. Va, Anna, ajuda'm. Anna. Va, agafa. Jo no sé. Vamos a intentar llegar hasta el final de esta cuestión. Ojo, ojo, ojo. ¡Ay, tío! Mira. ¡Por fin! Xavi, el tenis com? Fantàstic. Una cosa, bueno, maco perquè sí. Si la candelera riu, l'hivern és viu. Si la candelera plora, L'hivern és fora. tant si plora com si riu, l'hivern encara és viu. Un aplauso para ustedes. El circ de la tele. Una gallina chica, mica. Calla, pero que no te Torno a començar. Una gallina chica, mica. No. Tica. Una gallina tica. Va, una altra vegada. Va. Una gallina chica, tica, mica, no. Això és una equivocació. Oídos tots, Ojo les orelles. Una gallina chica, tica, mica, camacuta y ballarita va a tener 6 fillas, chicas, ticas, micas, camacutas y ballaritas. Una gallina chica, tica, mica, camacuta, ballarita va a tener 6 fillas, chicas, micas, camacuta, ballaritas. Una gallina chica, tica, mica, camacuta y ballarica va a tener 6 fillas, chicas, micas, camacutas y ballaritas. Una gallina chica, tica, mica, camacuta y ballarica va a tener 6 fillas, chicas, camacutas y ballaritas. Una gallina chica, tica, mica, camacuta y ballarica va a tener 6 fillas, chicas, mica, camacuta y ballarica. Gallina chica, tica, mica, camacuta y ballarica.